Hola, bon dia, em dic Carla, tinc 10 anys i visc a Mataró. Les meves aficions són nedar, llegir, la pintura i practicar el taekwondo. Estudio a l'escola Àngela Branzuela i tinc un germà petit que es diu Manel, té 6 anys i va primer en aquesta mateixa escola. No tinc cap mascota que m'agradaria tenir-ne una de petita. M'agrada molt l'anglès i les mates i estudio anglès en una acadèmia. Hola, bon dia, em dic Carla, tinc 9 anys, visc a Mataró, als Molins. Les meves aficions són els nedadors, els animals, les flors i nedar. Tinc una germana gran de 25 anys, que es diu Lorena. Estudio català, anglès, castellà i de vegades agafo el llibre d'italià i em poso a estudiar. Hola, em dic Amiel, tinc 10 anys, visc a Mataró, la meva afició és el futbol, tinc un germà petit que es diu Ian, que té 5 anys, tinc una mascota que és un hàmster que es diu Tiger, a l'escola on vaig estudiar és l'Àngela Branzuela i l'idioma que estudio és català i castellà. Hola, em dic Lluna. Vaig néixer el 17 de setembre del 2010 i ara tinc 10 anys. Visc a Mataró amb els meus pares, la meva germana que fa tercer i el meu germà que vol un curs de guarderia. Estudio a l'escola Àngela Branzuela, vaig a 5è de primària i la meva assignatura preferida és plàstica i educació física. M'agrada anar a l'escola perquè tinc molts amics. Vaig tenir una tortuga de mascota, però es va fer tan gran que vam tenir que donar-li uns senyors que tenien un vaixell molt gran i vam ensenyar perquè estigués bé. També a mi les meves aficions són anar amb bici, dibuixar, pintar i patinar. Hola, em dic Marta, tinc 9 anys i visc a Mataró. Vaig al col·le Àngela Branzuela amb les dues germanes meves. Tinc molts animals i la meva afició és fer ball. També estudio anglès, mates i castellà. Hola, em dic David, tinc 10 anys, vaig a 5è. Tinc 2 germans que van a la mateixa escola que jo, un que es diu Marc i un altre que es diu Xavier, que va a segon curs a la guarderia. La meva afició és el bàsquet i estudio castellà, català i mates. La meva assignatura preferida és educació física. Hola, em dic Jesús, visc a Mataró i tinc 10 anys. La meva afició són tots els esports i els animals. Vaig a l'escola Àngela Branzuela. Tinc 2 germans, un que va primer i una té 4. Tinc una mascota que és un lloro. Estudio anglès, català, mates i mèdic. I la meva assignatura preferida és l'educació física. Hola, bon dia, em dic Josias, tinc 10 anys, visc a Mataró. Les meves aficions són fer braçalets i a vegades jugar a futbol. Tinc un germà petit que es diu Andrés i té 7 anys i va a segon d'aquesta escola. Estudia al col·legi Àngela Branzuela i la meva preferida són les mates. No tinc cap mascota, però m'agradaria tenir 2 peixos. Practico català castellà. Hola, em dic Víctor Pérez, tinc 10 anys i visc a Mataró. Faig waterpolo i no tinc germans, però tinc un hàmster. Vaig a l'escola Àngela Branzuela i la meva assignatura preferida són les mates. Els dimarts i els dijous per la tarda vaig a una acadèmia d'anglès. Hola, em dic
tinc 10 anys. La meva àrea preferida és l'educació física i les mates. L'esport que practico és el futbol. Tinc dos germans i una germana. No tinc mascotes. I l'escola que estudio es diu Àngela Pascual. Hola, em dic Marc i tinc 10 anys. La meva afició és el futbol. Tinc 2 gosses i 3 ocells. La meva afició és el futbol. L'assignatura que m'agrada és mates, castellà i català. Tinc 2 gosses i 3 ocells. Hola, em dic Wafa i tinc 9 anys. Vaig a 5è B i la meva assignatura preferida era Educació Física i Cultura. El meu esport preferit és saltar amb corda. Tinc 2 germans i m'agrada pintar i dibuixar. Vaig reforç d'ara. Hola, em dic Musa. Tinc 10 anys. Visc a Mataró. La meva afició preferida és el futbol. No tinc cap mascota i tinc